Avui presentarem un ball que es diu Cock and Fire. És del Leo i del Manu. Té 64 cones, dues parets i un tac de 8. És del 2022. Començarem amb la cama dreta fent rock al costat, un rock darrere i cap endavant, pas, loc, pas. Un jazz box amb l'esquerra saltat. Jazz box 2, 3, stomp, up. I amb la dreta cap enrere farem pas llarg i un stomp up amb l'esquerra. Amb aquesta esquerra farem un rock a l'esquerra, un rock fent mig, un pas fent mitja volta i ara un scuff dreta pas, scuff esquerra pas. Ara farem pas mig i mitja més, pas, mitja i mitja més, fent una volta i un coaster step. Coaster step. Amb la cama dreta farem un rocking chair, rock davant, rock darrere i cap a la nostra dreta farem un bàsic. Bind, dos, tres, acabat en cross. Amb la cama dreta farem taló, punta enrere, taló, i fent un quart de volta, un coaster step, coaster step, i amb la cama esquerra un rock al davant amb un quart creuem, rock, un quart creuem. Ara farem amb la cama dreta un pas al davant fent un quart i un hook, pas i un hook amb l'esquerra, i ara tornarem a fer un pas cap a la nostra esquerra, girant un quart, pas i hook. Amb la cama dreta farem dreta, ajuntem, davant, mitja rumba i per acabar esquerra, pas llarg i ajuntem dreta. I aquí tornaríem a començar. Set, vuit, rock costat, rock darrere, pas, loc, pas. Jazz vos dos, tres, stomp, pas llarg, stomp. Rock un quart més, escaf un pas, mitja i mitja més, i el coaster step, rock davant, darrere, bind, dos, tres, cross, taló, punta, taló, i el coaster amb un quart, rock un quart, creuem, i pas, hook, mitja, rumba al davant, pas esquerra, i ajuntem. Comptat. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paret de les 6. Amb la cama dreta fem rock al costat i rock darrere i cap endavant amb la dreta, pas, loc, pas. Amb l'esquerra, jazz vos dos, tres, stomp. I amb la dreta cap enrere, pas llarg i un stomp al costat amb l'esquerra. Amb aquesta esquerra, a l'esquerra farem rock amb un quart i farem un quart més, escaf un pas, escaf un pas. Ara girarem, fem mitja i mitja més i amb l'esquerra coaster step. Amb la cama dreta, rock davant, rock darrere, un rocking chair i cap a la dreta un bany acabat en cross. Bany, dos, tres, cross. Amb la dreta, taló, punta, taló. I fent un quart de volta, coaster step. I amb l'esquerra, rock un quart creuem, al davant, rock un quart creuem. I al davant farem pas fent un quart i un hook, pas girant cap a l'esquerra, un quart més i un hook. Mitja rumba, dreta juntem davant i pas esquerra, junto dreta, sense deixar el pes. Vinga. 7, 8, rock i rock darrere, pas, loc, pas. Jazz vos dos, tres, pas llarg, stomp, rock costat, rock mitja. Escaf, escaf, mitja i mitja més i coaster step. Rocking chair i el bind, dos, tres, cross, taló, puntat, taló,
Coaster step, rock un quart creuem, pas hook, mitja rumba al davant, al pas, disjuntem. Comptat, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ara farem les dues parets, la de les 12 i la de les 6 seguides. Una miqueta més ràpid. Vinga. 5, 6, 7, 8, roc costat, roc darrere, pas, loc, pas, al llaç, vos dos, tres, i al pas llarg enrere, estom, roc, un quart, i per, scaf, scaf, mitja i mitja més, coaster, step, roc davant, darrere, bany, dos, tres, cross, taló, punta, taló, coaster, un quart, roc, un quart, creuem, el pas, hook, pas, hook, mitja, rumba al davant, el pas i comencem, roc, costat, darrere, pas, loc, pas, llaç, pas, dos, tres, pas, llarg, enrere, estom, roc, costat, i un quart, escaf, escaf, i mitja, mitja més, coaster, step, roc, davant, darrere, bany, dos, tres, cross, taló, punta, taló, coaster, amb un quart, roc, un quart, creuem, pas, hook, mitja, rumba al davant, esquerra i ajuntem. A l'aparent número 2 i a l'aparent número 6 vindrà el tac. Serà quan les acabem. Les farem senceres i a l'acabar farem el tac de 8 counts. Haurem acabat fent el pas i ajuntem. Quan fem aquest pas i ajuntem és molt important en aquell moment deixar el pes a la dreta. Normalment no deixem el pes perquè tenim que tornar a començar. Però en aquest cas, quan fem el pas, deixem el pes a la dreta. I allà on fem el tac, que és un jazz box, fem mitja volta cap a la nostra esquerra en 8 temps. Fem 1, 2, 3, 4, 5, 6 i acabem amb punta enrere de l'esquerra. Tornem a repetir. Recordeu que el pes l'hem deixat aquest cop a la dreta. Creuem, fem un quart, un altre quart i una punta al darrere. I aquí jo començaria amb roc costat, roc darrere, pas, loc, pas. Anem a fer l'aparent número 2 o la 4, que començarien les dues a les 6 i quan acabéssim faríem el tac a l'aparent principal. 7, 8, roc costat, roc darrere, pas, loc, pas. Llaç, dos, tres, pas, llarg, enrere, estom, costat, un quart, escaf, escaf, i mitja més, coaster, step, rock davant, darrere, bany, dos, tres, cross, taló, puntat, taló, coaster amb un quart, rock, un quart, creuem, pas, hook, mitja, rumba al davant, al pas i ajuntem, creuem, un quart i punta, i rock, costat, rock, darrere, pas, loc, pas. Això a la paret 2 i a la 6. Ara, a la paret 4 i a la paret 8, que també ens agafarà a les 12, venen els restes als 16 counts. Farem roc costat, roc darrere, pas, loc, pas, llaç, vos dos, tres, estom, pas llarg, enrere, estom. I aquí tornem a començar. Roc costat, roc darrere, pas, loc, pas, llaç, vos dos, tres, i faríem la paret. Això seria a la 4 i a la 8. A la paret número 11, després de 12 counts, creuarem la cama dreta per davant i girarem per acabar a la paret principal. La paret número 11 és l'última. Anem a fer els 12 counts. Roc costat, roc darrere, pas, loc, pas, llaç, vos dos, tres, pas llarg, estom, roc un quart i un quart, escaf un par, creuem, girem. Tot.
Drive your dad's old truck and head down to the beach. It was there that you first told me that you loved me. Something in the way the sky looked after dark. We wrote our lives together in the stars. But summer turned to fall and we became a souvenir, my dear. And it's been a while, but stop reminiscing about the glory days and let's make it years. Oh, I know you've been dying, a smoke from distant fires, but I haven't burned out yet. I don't care where you are, just come into my arms and maybe we can love again. Yes, maybe we can love again. Play those old time records till we wore them out. You always seem to love that vinyl sound. And we danced everywhere, didn't care who was watching us. Cause we knew they'd never felt this kind of love. What we had was magic. Is that why you disappeared? About the glory days and let's make it years. Oh, I know you've been dying, a smoke from distant fires, but I haven't burned out yet. I don't care where you are, just come into my arms and maybe we can love again. Yes, maybe we. Again.